chicos de Que te calles. Hoy, mira que yo soy urbanitas, me he trasladado hasta aquí, hasta el paraje de Serra Grossa de Ròtova, porque ya hace un año que esto, desgraciadamente, se arrasó el fuego con todo lo que aquí había, con todo este paraje tan precioso, y lo podéis comprobar por vosotros mismos, gracias a nuestra cámara, que está seguro que registrando todo lo que aquí está pasando, y es que tenemos un brollador de agua que están haciendo justo aquí, y que baja hacia abajo, y bueno, todo lo que conlleva el paraje natural que tenemos ahora mismo aquí en Ròtova. Hemos invitado a Vicente Faos, él es miembro del Centro Excursionista de Ròtova, para que nos cuente un poco cómo va el proceso de reforestación, bueno, pues un poquito la problemática que tienen, y el año después, un año después, ¿qué ha pasado con este paraje? ¿Ha habido positivamente algo bueno aquí? ¿Ha llegado dinero? ¿No ha llegado dinero? ¿Cómo van las cosas? Vicente, ¿qué tal? Hola, buenas tardes. Primero que nada, gracias por haber venido, y sobre todo un buen caminata que nos hemos dado, sí, que estamos sudando aún, que la gente parecerà que hemos llegado aquí como si nada, pero no lo hemos currado para subir, ¿verdad? Sí. Nosaltres tots els diumenges pugem esta sendeta, tenim allà un refugi i tots els diumenges pugem per mantindre net i anar vigilant això com discorreix la crema que va fer, i com podeu veure mos ha canviat el color. Ha canviat el color del piso, però si us fixeu bé veureu que no n'hi ha cap d'arbre que s'hagi salvat. El que són el pi, que és el pi blanc o rodeno, que és el que més tenim per aquesta zona, com podeu veure s'ha salvat un 2%. La resta està tota pràcticament calcificada. Una coseta, un any després d'aquest incendi, creus que s'haurà pogut fer més per reforestar aquest paratge, aquesta muntanya, o les coses van bé dintre de la crisi que estem visquent i de les poques subvencions que s'apleguen? Bé, és que realment una muntanya quan es crema, la millor medicina que té una muntanya és deixar-la estar. La millor medicina de totes no és intervindre la mà de l'home, perquè l'home l'únic que fa és, diguem, si intervé és mescla, trenca, desfà, pensant que fa un bé, però trenca. Entonces, el millor que pot fer l'home és deixar que la muntanya es reactive, renaixca ella mateixa. El que sí que tenim que tindre en compte és, a l'hora de mantindre aquest bosc, és com l'han de salvar en cas d'un incendi. Prendre mesures, que pareix que no ens ensenyen massa a prendre mesures, perquè... És a dir, netejar molt bé tot el bosc, que no hi hagi molts ramals, que provoquen un poc que l'incendi es propaga, no? Bueno, és que l'incendi, quan s'agarra així, per molt que neteges, no n'hi ha res a fer. De lo que es tracta és de que, diguem, l'administració té que tindre clar quan hi ha un foc el que té que fer, i no ho té massa clar. I no dic que vulgui que es cremi, és simplement que no ho té clar. Després, clar, hi ha actuacions en què les actuacions unes vegades són més necessàries en altres puestos que en estes, i entonces, clar, hi ha que salvar primer altres puestos que no este. Però jo crec que s'havien de prendre unes mesures adequades per a que no siga sempre la muntanya, diguem, l'últim puesto on hi ha que anar a salvar. Perquè el problema d'aquest incendi va ser que tant dels avions, els mitjans aeris i de bombers van atendre el foc precisament on no es devia, no? O a millor no deberia d'haver-se atès, sinó el que és la muntanya. Primer n'hi ha que auxiliar a la muntanya, no? No, no hi ha que auxiliar a la muntanya. Primer són les persones. Després són els edificis i per últim la muntanya. Això ho tenim molt clar. Però el que no podem fer és que sempre la muntanya és l'última. És a dir, el que hi ha que fer és tindre en condicions a les persones i a les urbanitzacions per a que la muntanya no sigui l'última, que siga en molts casos la primera, perquè les altres, si estan en condicions, no farà falta anar a fer l'actuació. Exacte, això és un bon matís per a recalcar. Entonces, clar, la muntanya per si es recupera ella. Nosaltres tenim així dalt un exemple molt clar. El refugi nostre, ni gota, no s'ha cremat, no té ningú res. Per què? Perquè nosaltres el tenim en condicions. El teníem net, si fixeu, les sendes estan en condicions també, n'hi ha puestos, paratges, com ara aquests puestos que són fonts, nosaltres procurem ser metint-les en condicions, i clar, aquests puestos s'han salvat. Però, clar, la muntanya, en tot cas, sempre és el tercer grau. I el tercer grau no és carrer que siga sempre el tercer grau la muntanya. Bé, doncs sí, jo penso que a poc anirem... Imagine que aniran fent-se inversions, no?, per part de la conselleria, i m'imagine que també l'estat espanyol també invertirà en la reforestació d'aquest terme municipal, i també imagine que d'altres zones afectades, i a poc veurem això que vaig en augment. Vam tenir una actuació a la Diputació quan es va cremar, van enviar unes brigades, van enviar una brigada, van estar unes 2 setmanes refent el que era el PR, netejant alguns punts més emblemàtics, com eren les fonts, com era algun punt que l'arbre havia caigut enmig del camí, en fi, es va portar bé, no anem a
Vale, però Tot roí no és. després del foc es va portar molt bé. L'Ajuntament també ha col·laborat, l'Ajuntament de Ròtova també ha col·laborat en el que ha pogut, han fet unes jornades d'aprenentatge, la gent per dur màquines per desbrossar, per tallar arbres cremats, i en fi, que l'Ajuntament també s'ha portat com calia. Però torna a dir que la muntanya no hi ha que repoblar-la, no hi ha que retocar-la, hi ha que deixar-la que ella soles revisca, perquè ella està acostumada que la tratem malament i sempre m'ho respon igual, sempre m'ho respon bé. Bé, Vicent Port, moltes gràcies per haver vingut amb nosaltres ací. Continuarem vinguent ací. De totes maneres, tinc ací un plànol que ens has donat per a poder vindre al PR d'ací de Ròtova per a creuar per a fer tota la ruta, per anar al refugi, i recomanem a tota la gent que vinga que també s'informe al Centre Excursionista de Ròtova. I a col·lació d'això tinc entès que feu una espècie de campament el proper diumenge, este mateix diumenge, no? No, El dia 20, no? El diumenge que ve, no, exacte, el dia 19 o 20. dia 19 o 20. Este mateix diumenge teniu una Un història. campament que és, tots els anys fem un campament, diguem, per celebrar un any més que el soci està en actiu, perquè és una de les societats més antigues de Ròtova. Tenim ja, va formar en el 82, imagina si tenim anys ja d'estar treballant per la natura, per estar, diguem, fent setmanes ecològiques, estan fent audiovisuals. I la gent es pot apuntar per a este campament? És un campament que és pel soci, però així tot el que ve és ben recibit. Nosaltres voldríem que el dia del campament trobar-nos a 500 persones allà dalt, que vinguin a fer col·laboració, que vinguin a estar allí amb nosaltres. Nosaltres això està creat tot per la gent, no pel soci. Això que ho tinga molt clar la gent, que això està creat per la gent, no pel soci. Pues qui vulgui informar-se, que vinga al Centre Excursionista de Ròtova, a la Turistinfo de Ròtova, que s'informes, que s'enduga aquests tríptics on està tota la informació. Correcte, línia de tot. Bé, pues jo crec que tornarem tu el proper any a veure com s'ha quedat això d'ací 2 anys, i si podem vindre 3, 4 i 5 hasta que vegam això en vegetació pura, perquè ara l'estat és un poc lamentable, però bueno, a poc segur que la naturalesa Renaixerà. pel seu propi mitjà. Gràcies, Vicent. I ara, si te pareix, jo me quedo així veient un poc d'aulla, perquè aquesta aulla és que té una pinta increïble, vaig a veure-la perquè me dius que la puc provar, no? No me vaig a posar malalt. Jo bec d'ací tots els diumenges. Vale. Pues yo voy a probar a beber. Chavales, ya sabéis, podéis venir aquí a esta pedazo de paraje que tienen en Ròtova y que, bueno, entre todos podemos hacer que poco a poco se vaya regenerando y la forestación sea cada vez mayor y mejor, y poder venir a disfrutar de un día al monte que no viene nada mal, no tan urbanitas como somos algunos. Así que yo me quedo bebiendo agua nacida aquí mismo. Nos vemos en otra ocasión. Adiós.